Les coses a l'hospital no podien anar millor. Per fer els pulseres vermelles érem un grup com cal. Hi havia el líder, el guapo, el llest, l'imprescindible, que era jo, el segon líder, que seria el líder si no hi hagués el líder, i la noia. Voto a favor. Jo també. Estava segur Jo també estic a favor. que junts viuríem grans aventures. 1, 2 I 3! Ajuda! Que encén algú! Què fas? Moments feliços i també alguna que altra sorpresa. L'Eugeni és aquí, ara l'avisaran. Com pot un nano tan petit tenir atacs de cor? Però està clar que no totes les sorpreses serien negatives. Hola. Com pots parlar sense obrir la boca? Sí. Tens una veu molt guai. El que sí era guai era poder parlar amb el Toni, tot i que de vegades era una mica directe. Tens poc esmal, el teu germà? Quan et portin el sobre, li dones al metge. I no el miris abans perquè et conec. Quina alegria el teu. Doncs que el tumor del pulmó ha crescut i així no hauré de tornar a quimio. Puta mare, no tinc allò dels ventricles. I tu? Doncs em sembla que jo hauré de tornar a quimio. Quan plou molt a fora, la vida a l'hospital es fa una mica difícil. És com si la tempesta fos interior. Com aquells dies d'estiu en què ja no pots més i vols que torni la teva altra vida. I et pots arribar a enfadar amb tots els teus amics. Aquesta seria una nit complicada a l'hospital. És dur arribar a l'hospital quan estàs malament, però encara és més dur haver-ne de marxar quan estàs bé. Lleó, he estat mirant els resultats del TAC i ens arribarà l'òrgan ara mateix. Però no vas dir que estaria 3 setmanes sense quimio? Mira, com més aviat comencis les tongades, més aviat les acabaràs. Hòstia, però em vas dir que potser no faria falta. M'ho vas dir o no m'ho vas dir? Sí, t'ho vaig dir. Però l'atac al pulmó ha crescut més ràpid del que ens pensàvem. O fem quimio... L'atac al pulmó és el tumor? Sí. Doncs digue-li tumor, hòstia, ja sé que el tinc. Lleó, ja sé que estàs enfadat, però hem de fer 6 tongades de quimio. És que és molt aviat. Sisplau, deixa'm 3 setmanes més. Mira, li diré al Mir que vingui a parlar amb tu. Vols que la infermera et doni un calmant? No. A quina hora vindrà demà la teva germana? No ho sé. Quan arribi, digue-li que vagi a firmar els papers del trasllat. Vinga, anima't. No em molesta que m'escoltis, però si ho fas, fes-ho. Què? Que ja m'has sentit, que no m'agrada que m'espis, hòstia. No t'enfadis. Que no sé què pas de somriure. Em dius que m'estimes. Va, explica'ns, Lleó, què ha passat? Res. Res? I estàs més emprenyat que mai. No has vingut només pel Colacao, eh? És per allò de la cama que no pots comprar. No, és perquè estic fart que m'enganyin. Qui t'ha enganyat? Els metges primer diuen una cosa i després et diuen el contrari. Explica't, no t'entenc. Mira, volen que demà torni a la químia. Això ja sabies que passaria. Tu ja em vas dir que segurament hauries de fer-ne més tongades. Doncs mira, m'ho he repensat. No me la vull fer. Ja l'he fet 23 putes tongades. Ja, però encara el tens al pulmó. I què? També el tenia a la cama. I me la van haver de tallar. De què va servir la quimio? Eh? Que em tallin directament els pulmons? Lleó, som metges. Saben què hem de fer. Benito, vull que em donguis suport en aquesta decisió. Com? El meu pare sempre està al poble. I un dia ja et va dir si volies ser el meu tutor legal a l'hospital.
No te'n recordes? Sí, però com que la teva germana va venir aquí, doncs... El meu pare creu que la Gamina és massa petita per prendre aquestes decisions. Confia en tu. Vull que firmis els papers de tutor legal a l'hospital, si us plau. I em donis suport per deixar la quimio. M'encantaria ser el teu tutor legal. De veritat? Però no et donaré suport per deixar la quimio. Gràcies, Gràcies per res, hòstia. N'estic fart. No la vull fer. Però escolta... Ni amb el teu suport ni sense. No m'intentis convèncer. Va, Lleó, He vingut aquí esperant que tu m'entenguessis. Però ets com ell, hòstia! Lleó, per favor, on vas? Ella! Espera't! Avi, per què són tan lletges aquestes parets? Són com velles i grises. Dorm, Toni, dorm, què està? És que són molt lletges. Per què no són com les de casa? Blaves o vermelles. Sí, esclar, tens raó, Toni, tens raó. Les podríem pintar, no? Pintarem. Avi. Em dones permís? Perfecte. No ens vaig a parlar amb els polseres i els dic que li donarem un altre color tot això. Sempre que plou molt, el dia s'acaba abans a l'hospital. La gent no ve de visita, i si ve, marxa abans. Tothom té ganes que un dia gris així s'acabi. Qui ets tu? El Rodri. I tu? El Toni. Sóc amic de Roque d'Ignasi. Què hi fas aquí tan tard? No és tan tard, són les 9. He vingut fa un parell d'hores, però Ignasi ja estava dormit. Espero que es desperti, se m'està fent tard. I per què no em despertes tu? Amb la mala llet que té, s'enfadaria. Prefereixo esperar-me. Per cert, tu ets amic de l'Ignasi? Sí. Bueno, companys. És un tio una mica estrany. Jo vaig al col·le amb ell. Ah, sí? Sí. El col·le era una mica dur amb mi, però ara ja som... Vaja, encara no, però espero que siguem amics. Què vol dir que era una mica dur amb tu? M'insultava de vegades. No sembla que fos gaire amable. I bueno, alguna vegada m'havia donat un cop, però jo crec que sense maldat. Com es dona un cop sense maldat? Vull dir que es notava que no ho feien ganes de fer-me mal, només per riure. Si tu dius... Jo no m'acabo d'entendre, però bueno. I què has vingut a fer aquí? I porto apunts de classe i un parell de llocs per la PSP. Que guai. Ja m'agradaria a mi tenir un enemic com tu. Saps què? Què? Ja el desperto jo. Toni, què collons fas tu aquí, ara, tio? Ell o jo? Aquí, tio. Hola. Què collons fas tu aquí? Portava... Però jo no et vaig dir l'altre dia que no volia saber res més de tu. Sí, però t'he portat... T'ha portat jocs. Jocs? No has portat apunts? Sí, també apunts. Tu. A veure els jocs. Ja. No m'agrada com el tractes. Crec que t'haurem de prendre la pulsera. Són una merda, aquests dos. Ja els tinc. Ho sento. Te'n puc portar dos que no tinguis demà. Tens l'últim medal i el pro? Mira. Pots tornar. Ara, si els aconsegueixes. Tornaré demà. Si els aconsegueixo, podem ser amics. Tu portes, collons, que ets més pesat. És molt lleig, això que fas amb aquest noi.
I el Roc ni a mi ens agrada. Oi, Roc? Toni, és mig tonto, el xaval aquest, ja m'entens? Sí, clar. Mig tonto. No volia... Bueno, què volies, Toni? De tu? Res. Venia a parlar amb el Roc. Amb ell? Sí. Té una conversa més interessant que la teva i em cau molt millor que tu. Hòstia, n'estic fan. Jo no puc més, Toni, me'n vull anar ja. Sí, Roc. Un noi una mica problemàtic, eh? Crec que no arribarà a ser mai un pulsera de veritat. Per cert, Roc, de quin color podem pintar les habitacions?